Més d'un miler de persones han participat en el procés per definir el Pla d'Actuació Municipal. El govern municipal va sotmetre a consulta un total de 51 mesures que han estat avalades a l'enquesta. Per temàtiques, les propostes que han rebut més suport estan relacionades amb les polítiques socials i d'igualtat, seguides per les que es refereixen a qualitat democràtica, transparència i bon govern. Les que tenen a veure amb ocupació i promoció i millora dels barris i territori ocupen el tercer i quart lloc. Aquestes són les mesures que han aconseguit més suport. Prevenció, sensibilització i actuació contra la violència masclista. Taula local sobre diversitat funcional i trastorns mentals. Ampliació del servei d'atenció domiciliària. Protocol contra els maltractaments a la gent gran. Programa d'ajuts per l'educació postobligatòria. Ampliació dels ajuts a les famílies més necessitades. Pla de xoc per aturats de llarga durada i col·lectius de difícil inserció. Increment de la lluita contra el fracàs escolar. Ampliació dels programes de formació professional dual. Impulsar la transparència a l'Ajuntament, que ofereixi la informació disponible de forma clara, estructurada i consultable. Per la seva banda, un 43% dels participants han fet també noves aportacions. D'aquestes, més d'un 42% es referia a la millora dels barris i prop d'un 23% a polítiques socials i d'igualtat. La majoria de les propostes han versat sobre educació, sanitat, habitatge i foment de l'ocupació, seguides per les relacionades amb mobilitat, civisme, millora dels barris, esports i transparència. Està previst que el document definitiu del PAM s'aprovi en el ple del mes de juliol.